Així que tu ets la Khaleesi que vol formar un partit d'esquerres per robar-me el tro de ferro. Perdona? Que no has vist Juego de Tronos? La van rodar a Girona. Sí, sí, la conec. És aquella que els de dretes es diuen Lannister. És igual, tant li fa. Et puc oferir alguna cosa? Sí, de fet sí. Quan penses pagar el deute que la Generalitat té amb l'Ajuntament? I tu quan penses votar a favor que Barcelona s'adhereixi a l'Associació de Municipis per la Independència? Ah, sí, un cafè m'aniria bé, gràcies. Alguna pasta per acompanyar? Bueno, tria la que vulguis. Ojo que crema. De què volies parlar? Hi ha algunes coses de Barcelona que m'agradaria canviar. Ai, sí. A mi m'agradaria canviar la Ciutadella per la Devesa, el barri gòtic pel Call, i a tu per... Bé, per qui sigui. Em referia al model de ciutat. Ah? Per exemple, no crec que Barcelona necessiti la Fórmula 1. Si algú vol veure cotxes donant voltes, doncs que se'n vagi les rondes o que es compri un escalèstric. Completament d'acord. Sí, sí, ara em diràs que genera riquesa per la ciutat i que... Què has dit? Que tens raó. Tranquil·lada. Jo mateix trucaré a l'Eccleston, li diré que tregui la Fórmula 1 i de passada que no em copiï el pentinat. Ah? D'acord. També m'agradaria treure els creuers. A la Rambla hi ha tants guiris que fins i tot ens hem hagut de plantejar regular-ne el trànsit. Dilluns, alemanys. Dimarts, suecs. Dimecres... No pateixi gens. Des d'avui, fora creuers. M'estàs prenent el pèl, oi? On és la càmera oculta? Poc que n'hi ha pas cap de càmera oculta. Ada, jo també he estat alcalde. I com a alcalde, cadascú ha de mirar per la seva ciutat. Digue'm, què més et puc oferir? Doncs ja que hi som, no més hotels de 5 estrelles, ni pistes de gel, ni centres comercials que fan la competència al Top Manta. Molt bé. Em prenc nota. Ada? Moltes gràcies, Carles. Sabia que amb tu m'hi entendria. Perfecte. Girona acollirà aquest any la Fórmula 1. Carles Puigdemont i Bernie Eccleston han signat un acord perquè el circuit de Catalunya es traslladi a aquesta ciutat. L'acord també inclou una clàusula perquè Eccleston es canviï de pentinat. Es preveu que el Gran Premi de Girona deixarà uns 50 milions d'euros a la ciutat. Els creuers també canvien Barcelona per Girona. Entraran per la desembocadura del Ter i remuntaran el riu fins a arribar al Parc de la Devesa. Per acollir aquesta nova onada de turistes, Girona construirà 7 nous hotels de 5 estrelles. El Mobile World Congress també es mudarà a Girona, així com la pista de gel i la festa dels súpers. De fet, des del mes que ve, Girona serà la nova capital de Catalunya. Carles! Volia canviar algunes coses, no que t'ho enduguessis tot! Això no quedarà així, eh? Ens veurem als tribunals. D'acord, quedem a Girona! Superior de Justícia de Catalunya. La ciutat de la justícia es trasllada a Girona. Al seu voltant també s'obrirà la seu central dels Mossos d'Esquadra. Ai, aquests de comarques...